String. I recordeu que no s'ha de discriminar ningú pel seu color de pell. Si l'inuit es troba apartat de la resta, no és perquè sigui esquimal, sinó perquè està gras. Bé, avui ens visita novament l'String. Què ens cantaràs avui, String? Avui vull parlar-vos d'un tema que m'afecta personalment. Quants de vosaltres us heu descarregat música il·legalment d'internet? Què passa? Hi ha discos de death metal que costa molt trobar-los a les botigues. Perfecte. Si jo us dic drets d'autor, què em respondríeu? Que és un nickname de merda. No, segur que és una d'aquelles pel·lis que hi surten senyors despullats que fan coses amb fuets de cuir i suen molt i després tanquen el puny i el fiquen dins del... Paul, com és possible que sàpigues aquestes coses? Posant el seu nom a YouTube, senyoreta. Fora de classe! Els drets d'autor són diners que ens donen els autors perquè puguem viure i comprar-nos mansions i cotxes de luxe. En resum, nois, si pirategeu els meus discos, la meva música morirà. La teva música ja és morta, String. Silenci! Fem un fort aplaudiment a l'String! No us baixeu els meus discos sense demanar permís, perquè això és fer molt mal i a més és il·legal. Sempre que en descarregueu, a un artista li robeu, anireu al calabós i us sodomitzarà un gos. Sabíeu que per culpa de la pirateria, la Glòria Estefan es veu obligada a treure més discos dels necessaris? Nens, qui ha sigut? Però per què ho has fet, això? És que penso que l'accés a la cultura hauria de ser gratuït. A més, els autèntics pirates no som els consumidors, sinó les discogràfiques i les productores cinematogràfiques que es premen els autors amb contractes abusius i autèntica... Però si tens pits! Un nen gras amb pits! Quina gràcia, que el veieu! Culpable o culpable? Silenci a la sala! Avui jutgem el senyor culpable per tràfic d'òrgans. Com es declara? Normalment em declaro amb un ram de roses. La miro als ulls i li dic el que sento. Senyor culpable! Em declaro innocent, senyoria. Aquests òrgans que van trobar a la meva nevera són meus. Protesto, senyoria! Fa gairebé mig minut que hem començat l'esquetx i encara no he parlat! Protesta acceptada. El seu torn, senyor fiscal. Senyor culpable, vostè tenia a la seva nevera 6 cors humans, 21 ronyons, 4 pulmons i mig i 6 llibrets de llom. Què pensava fer amb tot això? Amb una barbacoa amb els meus amics. Sí, això. M'agradaria cridar el meu primer testimoni. Vincent Brown. Senyor Brown, vostè afirma que el senyor culpable li va robar un ronyó. I 11 euros, senyoria, que consti en acte. Com va anar tot plegat? Vaig ser víctima de la seva ment recargolada i de la seva retòrica enginyosa. Em va dir: posa't aquest mocador que sembla que fa olor de cloroform pel nas i respira amb força. Senyor culpable, he de reconèixer que totes les pistes apunten que és innocent. Sí? No, ho deia amb ironia. Protesto, senyoria. Fa un minut i mig que hem començat l'esquetx i jo tampoc he dit res. Molt bé, parli vostè. No tinc res més a dir. Bé, doncs ha arribat el moment que els membres del jurat facin públic el seu veredicte. President del jurat, endavant. El jurat format per la nena de l'exorcista, Jack l'Esbudellador, Aníbal Lecter, Richard Kleiderman i jo mateix, Jason de Divendres 13, declarem l'acusat innocent. S'aixeca la sessió. Senyor culpable, queda lliure sense càrrecs. Gràcies, senyoria. I gràcies també als membres del jurat. I després encara diran que la justícia no dona segones oportunitats. Ens en deus una! Eslloga habitació. Fa dies que hi penso. Crec que he trobat una manera efectiva de resoldre la fam del món. I si... Oh, merda, ja se m'ha oblidat el que estava dient. Terra
la vista! De pressa, arrieu les veles! Què li passa a aquest flipat? Se li en va l'olla. Oh, parleu un dialecte que no entenc! Jo, amic vostre! Jo, Cristòfor Colom! Ah, vens per llogar l'habitació. Caram, ja saben el meu idioma. Aprenen de pressa, aquests indígenes. Doneu-me les vostres possessions en nom dels Reis Catòlics. Que bromista. Benvingut a casa, Cristòfor. Ah, vaja, ja us he conquerit. Ha sigut més fàcil del que em pensava. Estimat diari, d'aquí poc me'n sortiré. Fa molt que em preparo per aquest moment. Crec que estic a punt d'aconseguir l'autofal·lació. Escolta, s'han acabat els preservatius. Sortiria més a compte comprar uns guants de làtex per rentar els plats. N'estic tip del Colom. Tot el dia tafanejant amb aquests maleïts prismàtics. Saps què? Què? Ara què? Hi veus alguna cosa amb aquest coi de prismàtics, Colom? Què hi veus ara, Colom? Ara veig un dinosaure petit de plàstic. La meva miniatura de tiranosaure la tenies tu. Però com hi ha anat a parar allà dins? Doncs... Hola, Cristòfor, com va el dia? Atureu-vos, salvatges! Aquest sofà acaba de ser requisat. Ara pertany als grans Reis Catòlics. Ah, sí? Caram, ja el volen? Però si està ple de cremades de de cigarros. I no us mogueu! Les rajoles senars acaben de ser confiscades. No teniu dret a trepitjar-les. Camineu per les parelles. Mira, Cristòfor, t'hem passat per alt que ens hagis encomanat la pesta negra. Sí, t'hem passat per alt que et passegis per casa amb malles. Som molt liberals, però que ens espoliïs la casa, això no t'ho passem. Habitants del Nou Món, com a bon espanyol solucionaré aquest petit conflicte tal com em van ensenyar al meu país. Faré una migdiada i quan em desperti espero que s'hagi solucionat. La nevera està requisada, aparta't! No ho entenc, si semblava tan maco. Observin els salvatges en el seu hàbitat natural. Quan vaig arribar es devoraven els uns als altres. Però gràcies a mi, ara són gairebé persones. Els hem reclòs en una reserva pel seu propi bé perquè no sobreviurien en un món exterior. M'estic fins als ous. Ens podran requisar el comandament de la tele. Ens podran expropiar la videoconsola. Però no ens podran arrabassar mai. El porno d'internet. No, imbècil, no ens podran arrabassar mai la llibertat. Sí, ja, però el porno no el tocarà ningú, I aquí, al darrere d'aquesta porta... Escolteu, nois, què hi ha darrere de la porta? Res especial. Aquí hi ha... Tones d'or! Hi ha tones d'or! Sí. Or? Doncs confiscat! I aquesta rata gegant també! Confiscada! Ei! Bé, per fi sols. Per cert, ahir va venir algú demanant per l'habitació per llogar. Ah, sí? I qui era? No ho sé, pregunta-li al senyor Colom. Però si se l'ha cruspit la rata. No, el senyor Colom, la nostra mascota. És la puta! Continuarà.